Villena a les vies romanes i àrabs, de l'autora Maria Jesús Rubiera. Premi primer concurs de recerca sobre Villena i la seua comarca. En paraules de l'autora, corresponent a la introducció del seu llibre, a través d'alguns dels seus paràgrafs, hi ha llocs pels quals la història ha anat de puntetes o a contracor, perquè només els habitava el capritxi d'un sobirà, com a avançada d'una conquesta o per cobdícia d'extreure les seues entranyes algun metall noble o útil. No és el cas de Villena, habitada des dels albors de la humanitat, com ha demostrat les incessants investigacions arqueològiques del senyor José María Soler. La cruïlla es va convertir en un refugi de les seues fonts i el caminant no va voler anar més lluny i va fer de Villena un hort i un jardí, perquè Villena, després d'haver estat habitada per homes prehistòrics, després d'haver estat luguesa, ibèrica, romana i gòtica, i abans de ser castellana, era àrab. Els topònims àrabs i arabitzats formen part del paisatge de Villena i la seua comarca. Endolcits ens revelen la seua història. Descobrim a través de les pàgines d'aquest xicotet, però magnífic i deliciós, llibre part de la història de Villena, els dos dels seus topònims i fonts literàries, tant romanes com àrabs. Villena a la Via Augusta. La Via Augusta és la via romana més llarga de la Hispània romana, amb una longitud aproximada de 1.500 quilòmetres, que anava des dels Pirineus fins a Cadis, vorejant el Mediterrani. La nostra hipòtesi és que, donada la situació geogràfica de Villena, a la confluència dels camins naturals que uneixen longitudinalment la costa mediterrània amb Andalusia i transversalment aquesta mateixa costa en la meseta, Villena devia de trobar-se a la Via Augusta, important via romana que unia Roma amb Cadis, seguint l'antiga via ibèrica que baixava per la costa mediterrània i dividia en dos trams cap a València, un cap a la meseta, un altre cap a Cartagena, per la vall mitjana del Vinalopó, tornant a confluir a Castulo. Fonts llatines. Els anomenats vasos apol·linarios, també coneguts com a bàscula apol·linària Vicarello, són 4 goigs de plata descoberts als banys de Vicarello, al costat del llac Bracciano, Aqua Apol·linàries, prop de Roma, a l'any 1852. En forma de fita es creu que són esbós d'algun gàdita que buscava salut a les aigües del llac. A les seues parets hi ha gravats els noms i distàncies entre les diferents estacions de carretera que conduïa de Gadés a Roma, amb una longitud d'unes 1.841 milles romanes. Actualment es conserven al Palazzo Maximo Alle Terme del Museu Nacional de Roma i constitueixen una font geogràfica i històrica excepcional. Els anomenats vasos Vicarello o Apol·linar indiquen les diferents mansions de les vies romanes per la Via Augusta, que ens ofereixen el ramal de la Manxa i no el del Vinalopó. Malgrat la inestimable font d'informació que són aquests goigs, són les distàncies en milles romanes que separen les mansions, perquè, malgrat els esforços dels investigadors per ajustar-les, sovint no coincideixen a les distàncies reals.